Actualment veiem com sovint es publiquen noves dades de la salut del català. Es fan articles, es fan notícies, la majoria de la població n'és conscient de la pèrdua de la nostra llengua. Però i del dolor que hi ha al darrere, què? Poder no se'n parla tant. Per això mateix aquest projecte pretén fer-ho. Em dic Judit Escolà i el meu projecte es titula Tinc una pedra a la sabata, l'evidència d'un patiment per una llengua que recula. Sempre que tingui l'oportunitat de triar el discurs i missatge dels meus projectes, triaré parlar d'allò que m'emocioni, que em faci sentir alguna cosa. Per això mateix no és cap casualitat que parli del patiment per la pèrdua del català. És un fet amb el que convisc. Penso que cal ser conscients de que el català no és igual que el castellà o l'anglès. Tant de bo pogués ser-ho. El català no té el mateix poder ni el mateix nombre de parlants i, a diferència de les altres, ha estat una llengua perseguida històricament. Per això mateix es tracta d'una llengua minoritzada i que cal protegir. Potser, després de llegir tants articles, notícies o escoltar parlar de la pèrdua del català, el català s'està perdent. Hem arribat a desconnectar del que realment està en joc. Més enllà de la desaparició d'un mitjà de comunicació, té un impacte directe sobre les nostres arrels, els nostres orígens, identitat, cultura i sentiment col·lectiu. Però això no és tot, sinó que, a més, aquesta pèrdua també ens suposa un patiment, una angoixa, una impotència i una intranquil·litat a la nostra manera de viure. Un neguit diari quotidià amb el qual hem après a conviure els catalanoparlants i poder una evidència no tan exposada. Imagineu-vos que un gest tan natural, espontani, rutinari, inconscient, normalitzat, com és el fet de caminar, produís dolor, intranquil·litat i incomoditat constant. Una acció que passaria a ser gairebé impossible o inviable, que només pensar-hi et generaria una sensació de frustració, esgotament i desesperació. I si el gest de caminar representés com és viure en català per tots els seus parlants? I si aquest dolor és causat pel fet de tenir una pedra a la sabata? Una pedra aparentment petita, que no és a la vista i que per tant passa desapercebuda. Una pedreta desagradable, que fa mal a l'hora de caminar. La pedra ha estat l'eina i la protagonista d'aquest projecte per explicar aquest patiment real a través del munt de possibilitats que pot arribar a oferir una pedra. Les pedres poden arribar a pesar molt, són dures, són palpables, són diverses i no hi ha cap d'igual, com aquest patiment per les persones que conviuen amb ell. La formalització d'aquest projecte ha consistit en crear una peça editorial protagonitzada per diferents metàfores visuals fotografiades, partint del concepte de tenir una pedra a la sabata i el que això comporta. Aquest imaginari es va desenvolupant per anar donant peu a 5 col·leccions de fotos diferents. La primera sèrie de fotos exposa aquesta pedreta, que no en té res de petita, posant-la sobre la taula per apreciar-la, perquè sigui reconeguda i que s'evidenciï la seva existència. Les següents reflecteixen la pèrdua del català a través d'infografies fetes en pedres, representant dades que exposen l'existència d'aquest patiment quotidià i també exposen dades extretes de l'enquesta d'usos lingüístics de la població, presentada per la Conselleria de Política Lingüística i d'IDESCAT. La tercera sèrie de fotos representa com és aquest dolor quotidià amb el qual hem après a conviure. Aquí no és important que la pedra s'apreciï bé, sinó representar la incomoditat, la dificultat, la tensió, la integració d'aquest dolor a l'hora de caminar. La quarta sèrie pretén mostrar la diversitat d'aquest patiment col·lectiu i com cadascú viu arrossegant més o menys pedres. I en aquest últim capítol es mostren escenaris que representen diferents mots propis de la nostra llengua que estan en perill d'extinció, entre els quals alguns són intraduïbles. No es tracta d'una simple representació, sinó de mots empedregats. En aquest cas, les pedres dificulten, posen a prova, amenacen o desafien aquests mots en qüestió, per així reflectir la seva situació de perill, de desús i abandonament. Totes les fotografies estan fetes amb llum natural, sense cap focus de llum artificial. He volgut fer-ho així per tal de ser coherent amb el fet d'exposar un patiment tal com és i que gira al voltant d'una pèrdua real. Aquest projecte s'ha centrat en el patiment del context català, ja que ha estat l'origen i la meva pròpia experiència el que m'ha portat fins aquí. Malgrat això, tinc una pedra a la sabata, no deixa d'empatitzar i fer costat a totes aquelles persones que pateixen per la seva llengua. El català és viu, i malgrat la quantitat de pedres que arrosseguem i ens facin mal, no hem de deixar-lo perdre.